Hola, amics. Estem en un tren d'alta velocitat a 286 km/h en direcció a Madrid perquè anem a la gala dels Premis UFI. A veure si cau alguna cosa, que ens faria molta il·lusió. Seria el segon any consecutiu. Difícil, però bueno, s'ha de provar. I volíem aprofitar per ensenyar-vos el piset, ensenyar-vos aquest tren transitari que tenim aquí muntat. Cabines telefòniques, si has de trucar allò que t'enyores, truques. Porta, si vols saltar, dius, m'avorreixo, pam, Grans salta. vistes. I els lavabos aquests estan bé, Són molt siderals, són molt sobre, automàtic. I tens canviador per nens, Els que sou pares, molt útil. Canviador per nens. És l'únic, per això del tren? És molt gran aquest, aquí m'hi poden saludar aquí. Pot tancar. No es tanca. No es tanca. Ara estem, en Dan i jo, tancats. Tancats en un lavabo? A 280 km/h. Vull sortir, Edu. Vull sortir. Què més? Tot és automàtic. Dani, hi ha literatura... Sí que estàvem lluny. Hi ha literatura mena. Trobes cada cosa? Uns volantassos del maquinista. Més maletes. Més maletes. Tothom se'n refia de tothom. El ritmasso de vida. És un ritmasso de vídeos. Encara no sé què és gravat. És guarda or. El tren... Caixes fortes, amb això, no? Sí. Igual guardat els diners dels amics. Aquí hi ha càmera refrigerada. Tanto que veureu la veu, Està treballant aquí. I aquí estem a la nostra oficina mòbil. Estem aquí sentats. Això ja, Sí, deixem això aquí, no? Perfecte. Doncs fins aquí un gran vídeo dels amics cap a Madrid. Guapos.